Nosaltres, tal com una persona entra aquí a l'ambulatori, ja tenim cartells que expliquen que si venen per una urgència no s'han d'esperar, amb la qual cosa ja tenen una taula del mostrador directe, no han de fer cua, i han d'explicar el que els hi passa en el mostrador. Un cop el personal administratiu pensa que pugui ser un cas de coronavirus, li farà tres preguntes bàsiques. Primer, si està en refredat, si està amb símptomes, si coneix algun cas concret amb el que ell ha estat en contacte que estigui confirmat, i la tercera, si ha viatjat en algun país de risc. Si sospita que o ha estat en contacte amb algú confirmat o ve en una zona de risc, automàticament li posa una mascareta, es posa al GIS una mascareta amb ell i l'acompanya fins al box que hem preparat per aïllament. Un cop en allà, tanca la porta i avisa el personal sanitari perquè se li faci la visita. Un cop el personal administratiu informa al sanitari que està de guàrdia que hi ha un possible cas sospitós i que l'ha aïllat a la consulta que tocava, la persona que atendrà aquest malalt se'n va amb un box que ja nosaltres tenim guardat a part, es posarà el material necessari per fer la visita, que serà una bata, uns guants, unes ulleres de protecció i una mascareta. Quan estigui vestit, entrarà a la consulta i visitarà el malalt. Li farà l'anamnesi, confirmarà que sí que és un cas sospitós i en aquell moment, un cop ja hem visitat el malalt i ja sabem que és un cas sospitós, ens posem en contacte amb l'Agència de Salut Pública, és a dir, que ella una mica ens explicarà com procedir. I en funció de com procedim, aquest malalt pot marxar a casa amb aïllament o és un malalt que el vindrà a buscar al SEM i el transportarà amb les mesures que toquin a l'hospital per fer la confirmació. El més important que pot fer la ciutadania per intentar evitar el contagi sempre és el mateix que diem amb les grips i amb els refredats, i rentar-se bé les mans, intentar utilitzar mocadors d'un sol ús i si tosses o estornudes intentar-te tapar la boca. Les mascaretes no eviten el contagi, no són necessàries en aquest cas. Nosaltres aquí només ens posem mascareta quan sabem que és un cas probablement sospitós per intentar evitar el contagi. El que nosaltres hem considerat oportú seguint el protocol és que el que hem de tenir als centres de primària és mascareta per donar al pacient, però sobretot la mascareta necessària en el cas que ens trobéssim nosaltres un malalt i sobretot seguir les normes d'higiene normal. Tothom a la consulta té un esterilium per netejar-se les mans un cop sospita que hi ha un cas o després de cada visita. Inclús ara sempre, després de cada visita, aconsellem tant al personal del mostrador com al personal que està atenent els pacients a que es netegi les mans.